No es veu, està contra llum. Fantàstic. I està passant una ambulància. Per variar. Tot el que podia passar ha passat en aquest capítol. Benvinguts i benvingudes a un nou programa. Bé, si la setmana passada començàvem a parlar d'altres temes que no fossin cinematogràfics i vam parlar del grup dels Amics de les Arts, aquesta setmana parlarem de teatre. I si us pregunteu per què hem decidit parlar de teatre precisament ara, doncs la resposta és molt senzilla. I és que molts teatres estan començant a reobrir les seves portes, com pot ser el Teatre Grec, però també sales com la Beckett torna a obrir les seves portes a partir de l'1 de juliol. I hem pensat que era un moment adequat per parlar amb tres persones que estan molt ficades en el món del teatre i que respiren teatre per tots els seus poros, doncs perquè ens expliquin una mica com ha sigut aquest confinament per ells i quins són els plans de futur per l'escena catalana que ens espera en la nova normalitat. Així doncs, i sense molta més presentació, parlem-ne. En aquests moments els convidats que m'acompanyen avui i començo amb el Quim Ávila. Quim Ávila, com estàs? Doncs bé, avui morint de calor, com deies tu abans, Ostres, sí, fa molta calor. Fa una calor que no és normal. Bueno, en realitat sí és normal. El que passa és que com que ens van confinar justament abans de que comencés la calor i comencés tot, clar, tens la sensació que ara encara haurien d'estar a la primavera, però no. S'ha fet estrany una mica, no?, aquests canvis de temperatura. Una El Quim, miqueta. els que encara no el conegueu, ja fa anys que el podeu veure sobre els escenaris catalans i té estudis a l'Institut de Teatre i ha estat en produccions com Ricard de Tercer, com Instrumental, que era una obra basada en les experiències de James Rhodes, El temps que estiguem junts o In Memoriam, entre moltes altres. Algunes d'aquestes obres formen part de la seva estada a la Companyia Lliure, que és la companyia de joves del Teatre Lliure, i fa un parell de setmanes el vaig convidar a venir i sembla que ha quajat la cosa i ha volgut venir a saludar aquí al Parlem-ne. Sembla que sí. Vaig veure aquell petit tros en què deia potser el Quim Ávila algun dia es podria connectar. Doncs Doncs aquí el tenim, no? Segueixo saludant a la Carla Puello. Carla, què tal? Molt bé, hola a tothom. La Carla, que també fa temps que la podeu veure en els teatres catalans perquè ha participat en obres com La plaça del Diamant, que la vam poder veure al Teatre Victòria ara farà un parell de temporades, i més recentment també era una de les protagonistes d'Una habitació buida, que era un musical meravellós amb tocs així com futurístics, una mica Black Mirror, tot plegat, que jo a més vaig tenir l'oportunitat d'anar a veure i que el vam poder veure en el Teatre Maldà. Com has portat el confinament ara que no estaves a sobre els escenaris? Doncs la veritat és que per mi ha sigut una experiència bastant curiosa, però ha sigut com un peron obligat, que jo m'ho he pres com així, i en part a mi m'ha anat molt bé, perquè m'ha ajudat com a frenar una miqueta del ritme aquest frenètic que portàvem tots una mica i m'ha ajudat com a posar coses a lloc. A nivell artístic sí que és una miqueta perdó, putada, però alhora també crec que ha estat un bon moment per molta gent per generar nou material o per reflexionar sobre moltes coses que després segurament es veuran materialitzades en espectacles, cançons, obres d'art. Bueno, sense anar més lluny, aquest programa surt del confinament i és un projecte que no hagués sortit si jo no hagués tingut tantes hores per dedicar-m'hi. Per tant, és un exemple clar que no ha sigut l'ideal, però jo crec que a alguns ens ha anat bé també per frenar una mica, no?, com deies. Per últim, també saludo la Cristina Ramírez. Cristina, què tal? Hola, què tal? La Cristina, que també està formada en teatre a l'Escola Aules, i ella ha estat en obres com La Sireneta, al Teatre Gaudí, i ara justament n'estava preparant una altra, de la que parlarem una miqueta més endavant, quan va esclatar l'estat d'alarma, i també ens explica que just abans de confinar-nos havia començat estudis de doblatge, i jo em pregunto què et va fer el salt al doblatge? Doncs, bàsicament el doblatge és una que sempre m'havia cridat, allò de lo tengo que hacer. Vaig acabar la formació, diguéssim, i vaig dir que ara és el moment. I bàsicament va ser això, he acabat una etapa, no? Doncs és el moment d'anar per una altra. Molt bé. Fa unes setmanes justament també vam parlar de doblatge en el programa, que van venir uns actors de doblatge aquí a parlar de com estava el tema a Catalunya. El podeu recuperar al programa, per tant també és interessant, no?, que tots acabeu una mica tirant cap a aquesta vessant també de l'estudi de doblatge. Però bé, avui ens centrem en parlar de teatre i sobretot volem parlar de la situació que ens queda ara quan comencem a recuperar aquesta nova normalitat de la que tant s'està parlant, que a mi és un terme que no m'agrada, però bueno, és el terme que ens ha tocat dir.
I bé, comencem a parlar de temes com, per exemple, que els teatres ja comencen a reobrir a poc. El Teatre Grec, sense anar més lluny, el 30 de juny ja comença a obrir les seves portes amb el Festival Grec, que si no sabeu el que és un festival on s'ofereixen obres de teatre, espectacles de música, entre molts altres, que és molt interessant. I teatres com la Sala Beckett, que també és una sala molt maca que tenim aquí al Poble Nou de Barcelona, comença a obrir també l'1 de juliol i que, clar, durant tot aquest temps han hagut de frenar tota la seva activitat de tot el que teníem previst en aquesta temporada. I, clar, jo em pregunto, com estàveu vosaltres quan va esclatar tot això? Què teníeu per endavant? Teníeu algun projecte que se us va frenar del tot? Quim, per exemple? Sí, jo estava assajant una obra de teatre al Teatre Nacional de Catalunya. Havíem d'estrenar, de fet, el primer dia del confinament oficial. Per tant, el que vam fer va ser fer l'assaig general sabent que no podríem estrenar. Ostres! I desitjant que si durava 15 dies es pogués reprogramar tard o d'hora. El problema va estar que aquest confinament no va ser de 15 dies, es va allargar. Per tant, ara estem a espera de saber si es pot reprogramar de cara a la temporada vinent, perquè la majoria de teatres ho han intentat fer d'aquesta manera. És a dir, d'acord, si no la podem encabir dintre d'aquesta temporada per una qüestió ja de que la temporada s'està acabant, mirem 2020-2021 i aviam si d'aquesta manera es pot fer. A priori té bona pinta. Jo espero que tant jo com les meves companyes i companys de l'obra puguem reprendre-ho, perquè ha estat una obra que no ha pogut veure la llum del dia. Clar. Ens pots adelantar una mica de què anava aquesta obra? Perquè, bueno, jo he anat a veure tot el que ha fet el Quim, soc una gran... Ell ho sap, que sempre que hi ha una obra li escric «Ei, Quim, vaig a veure't», perquè m'encanta tot el que fa. I sí. I, de fet, l'última obra que va fer al TNC també vaig poder-la anar a veure. I ara, què ens teníeu preparat? Doncs això era un text de la Carme Montoriol que parla bàsicament parla de la relació d'una mare i un fill amb tocs edipians. Aquesta cosa de quan de sobte l'amor entre una mare i un fill comença a traspassar les barreres del que seria un amor lògic o un amor sa. Molt bé. Doncs ens haurem d'esperar a veure quan ens la podeu donar, no, aquesta hora. Sí, i tant. A veure. La Carla també tenia coses pendents, oi? Sí, a mi em va enganxar el confinament just a l'inici de la gira de la plaça del Diamant, que després d'haver estat ara a la tardor al Poliorama, doncs ja havíem començat a fer alguns bolos per Catalunya. I també, paral·lelament, amb una habitació buida, que també havíem començat a engegar aquesta gira i que, de fet, havíem de tornar a fer temporada al Maldà, aquest agost-setembre, cosa que se'ns ha quedat així una mica coitus interruptus perquè la situació i el context ha vingut donat així. Però una cosa que sí que m'ha passat és que jo ara, a mitjans de maig, havia de començar els assajos d'un nou musical. I aleshores, doncs clar, va començar tota aquesta pandèmia i jo, de fet, encara no coneixia l'equip artístic. O sigui, es va quedar com el procés realment molt parat, però sembla que el començarem a reprendre. De fet, ho farem a través d'una lectura oberta, que la farem com a través de Zoom el divendres 26. I serà molt curiós perquè això no m'havia passat mai, no? Farem un assaig per fer això i el farem també via Zoom i jo hi ha gent de l'equip artístic, actors i actrius que encara no he conegut mai en persona, aleshores doncs serà com... Sí. Bé, ens hem d'adaptar, no? a totes aquestes coses noves que ens està deixant el confinament d'alguna manera, però és curiós, no?, que de cop hagis de conèixer gent... A mi m'ha passat, també, amb aquests programes, de no he conegut a ningú persona i de cop el tinc a la pantalla i estem parlant i tot bé, però que és curiosa, no?, aquesta situació de que ara de cop hem de fer totes aquestes connexions via línia o via Skype o Zoom o la plataforma que... Sí. I la Cristina també tenia una cosa pendent, oi que sí? Sí. Nosaltres, justament també al cap de setmana que es va iniciar l'estat d'alarma, havíem de fer com la preestrena d'Aladín, que és el nou musical que anàvem a fer, a Badalona, es va cancel·lar i la setmana següent estrenàvem temporada al Gaudí i clar, tampoc ens vam quedar, doncs, bé, a punto d'estrenar, però nada, a punto.
Doncs com el Quim i com la Carla. Clar, jo a més em pregunto perquè obres com un musical o obres amb text com els que normalment tractes tu, Quim, o obres com la d'Una habitació buida, que també va ser una mica col·lectiu tot el procés de creació, quan us pot portar a preparar una obra bé a consciència perquè estigui, diguem, ja preparada per treure-la al públic? Perquè, clar, entenc que us deu portar molta feina i suposo que, clar, que de cop això us ho frenin i que no pugueu estrenar, deveu pensar, ostres, amb el que ens ha costat i, clar, no sé quan us pot portar fer una obra així, de principi a fi. Bastantes setmanes. Nosaltres, per exemple, aquesta que estàvem a punt d'estrenar va ser un procés molt ràpid i portàvem 3 setmanes assajant i et dic, no havíem tingut temps. Normalment s'intenta 4 o 5 setmanes, 7 setmanes d'assajos ja seria l'ideal, però no sol passar. Però sí, això seria l'ideal, 7 setmanes d'assajos, que és un mes i mig aproximadament, una mica més. Però si no, aquesta portàvem 3 setmanes, la primera setmana lectures i segona i tercera de muntatge a sala d'assaig i després muntatge en sala, ja amb llums i Technicolor i Technicolor. Més després suposo que a elles els hi passa igual, que és tota la feina que tu fas a casa, que vol dir aprendre't el teu text, evidentment repassar les cançons en el cas dels musicals. És feina, molta. Sí. Sí. Perquè... Digues, Carla. No, jo volia afegir això, que també depèn si de cop és un procés de creació col·lectiva, que amb tot l'equip comenceu des de zero, o si tu t'afegeixes com a actor o actriu en un equip on ja hi ha un text, ja hi ha un director, un compositor en cas que sigui un musical, vull dir que són processos una mica diferents depenent del projecte del que estem parlant. Perquè Una habitació buida, crec recordar que era col·lectiu, no? Vull dir que tu, per exemple, vas estar pràcticament des del principi. Sí, nosaltres vam estar des del principi, com que va sorgir d'un treball de final de grau, als inicis va ser tot fruit d'això que et dic, de pluges d'idees, d'improvisacions, d'estones de debat, de recerques i de més, però el Marc Artigau finalment va ser qui va empacar tot allò en el text final i el Joan Maria, amb la Clara i el Miquel Tejada, van acabar de donar-li com la forma. I en el cas de la Cristina, perquè la Cristina, en general, les obres que t'he vist fer fins ara també són per un públic una mica més com més infantil, no? Aquest teatre una mica més familiar. Suposo que això també té una preparació, potser inclús en un altre aspecte, perquè tot sigui amb to més familiar, no? Que no potser unes altres obres. Parlo des de la desconeixença total, eh? No, sí, clar, és molt diferent. Al final és el mateix, no? El procés d'assajos és el mateix, però és diferent el codi i tot. Clar, en el nostre cas ho combinem som molta gent dins de la companyia i tots estudiem, tots treballem, tots fem moltes coses a part de... Llavors és com quadrar 2 dies a la setmana, potser, i anar fent, clar, al final assages 2 mesos, 2 dies a la setmana, com a mínim, i és com molt més lliure en aquest sentit, no? No és allò de 8 hores cada dia durant 2 setmanes. Llavors, clar, és un procés totalment diferent i sí que en el cas d'Aladí és una obra que realment l'hem creat de zero perquè, vull dir, no estava feta encara. Llavors, clar, ha sigut molt més llarg per això. Si no, normalment és una obra que ja s'ha fet, t'envien el vídeo, tu estudies a casa i és el que deien, tu portes el teu material preparat, mirat i és molt més ràpid. Potser en 2 o 3 dies ja està. Però en aquest cas, en concret, com era creació des de zero, doncs ha sigut un poquito més. Ha sigut més... Entenc que, a més, com que sou persones que esteu molt acostumades a deixar-vos, diguem, la pell en els escenaris, ho haureu trobat molt a faltar, això de no poder estar a sobre un escenari cada dia o pràcticament cada dia. Sí. Mira, sí, la definició, sí. Jo, personalment, em va passar un dia que em va agafar com una... Jo vaig estar confinada fora de Barcelona i vaig tornar a Barcelona perquè havia de pagar un pis i necessitava treballar. Clar, a molts ens ha passat això, no? Cada cop si et quedes sense bolos, sense temporades a teatres, de cop els teus ingressos s'aturen. I vaig tornar a Barcelona perquè havia de treballar i em vaig buscar una feina i va haver-hi un dia que vaig trucar al meu pare i a la meva mare com mig plorant, com desesperada. Em va agafar una angoixa de dir, és que no me'n recordo de la sensació, vull dir, no fa tant temps que no estem sobre els escenaris i
però no ho sé, potser com que estava més aturada a nivell creatiu, no? A nivell, no ho sé, em va agafar un telele de dir, no recordo la sensació, soc actriu jo o no soc actriu, què em passa? I, bueno. Sí. Perquè veieu el nivell d'implicació que teniu també vosaltres emocionalment amb els escenaris. Vull dir que no només és... que no és una feina, m'enteneu, així com molt a l'ús, sinó que realment us impliqueu al 100% i llavors també és una implicació emocional. Vull dir que Déu-n'hi-do. Home, personalment es troba a faltar sobretot per una qüestió d'aquests mesos de confinament. Jo he tingut la sensació de que he fet moltes coses pel meu propi benestar. Evidentment he cuinat, he netejat la casa, he llegit més, he vist moltes pel·lícules, moltes sèries, però trobo a faltar un objectiu clar que tingui una repercussió més gran que el que seria el meu entorn més proper. El que he trobat a faltar sobretot ha estat la possibilitat de fer alguna cosa que tingués una repercussió més enllà del meu propi benestar. Poder fer un acte que socialment tingués una utilitat, perquè si no et tornes com un ésser egoista i no sé, no arribes massa lluny, el teu abast és molt petit, és molt curt. Sí, és com que fas les coses només com per tu mateix, que al principi ja està bé, no? Jo també m'he dedicat molt de temps a mi mateixa en aquest confinament, però sí que és veritat que a més la vostra feina, que és una feina molt maca perquè ens transmeteu moltes coses amb el vostre cos i amb les vostres veus i amb tot el que munteu en els escenaris, jo ho he trobat molt a faltar i jo sóc una simple espectadora de teatre, per tant és el que comentàvem amb la Carla abans, no? Que entenc que això és una connexió emocional que vosaltres teniu amb els escenaris, que evidentment els que ens agrada el teatre jo us entenc i no em pujo en un escenari, per tant no puc pensar que deu ser per vosaltres estar 3 mesos sense pujar en un escenari. Per tant, m'agrada molt la reflexió que fas, no? de que feu una mica més enllà de per vosaltres mateixos. Però sí que és veritat que durant aquest temps la comunitat teatral no s'ha quedat quieta i heu anat fent cosetes per fer una mica més ameno a tots els amants del teatre doncs, aquest confinament, i m'agradaria, per exemple, que la Cristina ens expliqués la seva iniciativa que va començar durant el confinament, perquè era una cosa molt, molt xula. Sí, bueno, i clar, a mi el que va passar és que jo la que vaig veure que tot pintava malament i em trucaven i em deia es suspèn tot, jo vaig fugir a casa meva, al poble, amb la meva mare, que clar, al principi molt bé és això, no? Et cuides tu, estàs allà, pares, que quan pares te n'adones del ritme que portes i dius gràcies, però clar, quan es comença a allargar la cosa i veus que un mes més, que 15 dies més fas, wow, no? I t'entra com el mono aquest de, és que he de fer coses, o sigui, necessito fer coses, i res, a mi el que em va passar és que jo sóc molt friqui com tu de l'anime i de tot això, i un dia vaig pensar, hosti, i per què no fem amb una amiga meva que tinc que és pianista i tal, i és una crack, per què no fem medleys d'anime, a veure què passa? Bueno, i bàsicament vam provar, vam dir, va, la vaig trucar, dic, Laia, què et sembla això? Em va dir, sí, a les 2 hores ja teníem un medley muntat, vam dir, va, ho pugem, i de cop vam veure que tenia una repercussió bastant guai, i res, ens hem dedicat a això, al final com per passar el temps nosaltres, per fer coses que ens agraden i també per portar com a la infància a la gent, no? Que a vegades, sobretot en aquest temps, doncs està molt bé, i sobretot això, si us voleu passar, es diu Jounenki /music. No, a més teniu, o sigui, realment feu uns muntatges molt xulos també, estan molt ben fets, i jo crec que també ha tingut molt d'èxit per això, perquè esteu fent cançons que tots reconeixem i que a tots ens agrada escoltar, i a més com que teniu aquesta vessant musical, que clar, jo això no ho faig perquè vessant musical la meva és limitadeta, i crec que, o sigui, és molt maco, jo us segueixo a tot arreu i m'agrada molt el que feu, i vaig pensar, mira, és una cosa com molt maca perquè era bastant original, no? Jo no havia escoltat medleys d'anime en català, sincerament, jo no coneixia llocs que ho fessin, per tant, és molt guai. Clar, també era una manera d'això, de promoure una mica els animes en català, els dibuixos en català, tot això que s'està com començant a perdre, que ningú entén el per què, i nosaltres hem crescut amb això i és com, no pot passar això, no? Sí, totalment. El Quim i la Carla heu participat en algun projecte també? Així, de confinamiento? Jo no. He participat en projectes de confinamiento, tipus això que estàs fent tu, d'entrevistes i gent que
que troba en aquesta situació doncs, la possibilitat de doncs mira, obrir universos més enllà del que seria doncs, tu mateixa, que treballes com a periodista per altres cadenes, doncs obres una plataforma del que a tu t'interessa. Però així a nivell professional de teatre, no. El que sí que he fet és començar a engegar algun projecte que és de teatre o fins i tot de cinema, però més via Zooms, de fer assajos o reunions. Això molt bé. Molt bé, sí, molt bé. perquè no mori la cosa. Ai, jo ara ja estic en plan, quan em dones aquest material, Quim, per favor, necessito veure-ho ja. Si has de sortir una pel·li, m'avises ja mateix. Aviat. Ai, quines ganes. I la Carla sí que ha estat ficada en alguna coseta així, confinament, oi que sí? Sí, mira, des del Maldà ens va arribar una iniciativa que a mi quan me la van explicar em va semblar molt xula, que el que ells van decidir va ser que amb totes les companyies que havien format part de la temporada i que havien d'acabar la temporada, diguéssim, crear uns capítols durant un mes que els hi van posar el nom de Dilluns de merda perquè s'emetien els dilluns. I el de merda no recordo exactament per què els hi va sorgir així, però bueno, això és una pregunta que els hi pots fer als pirates, a veure què. I el que ells proposaven va ser doncs, que les companyies, que vam agrupar els capítols en les diferents línies temàtiques en les que el Maldà dividia la seva temporada. En el nostre cas, Una habitació buida estava dintre de les històries musicals. Doncs les companyies creàvem uns vídeos d'uns 15-20 minutets aproximadament, i el contingut era una miqueta lliure, diguéssim. L'Adrià sí que ens va donar algunes pautes, però després nosaltres vam dir ok, companyia, reunió, i vam decidir una miqueta què és el que volíem explicar i quin és el material que volíem generar per aquests vídeos, que un dels objectius que tenien, no únicament, però com per donar suport i visibilitat a la cultura, tenien un link a sota, s'emetien per YouTube, es poden recuperar encara, i es podien fer donacions, rotllo com un crowdfunding, d'aquests que cadascú pot donar una miqueta el que vulgui, pugui, i si no vol, doncs no vol, perquè també era una manera d'apropar-nos als espectadors que estaven a casa. Doncs nosaltres això vam generar un medley original amb les cançons del musical, vam explicar moltes anècdotes de la nostra estada al Maldà, que per nosaltres va ser molt divertit, i de la manera que un dels companys, l'Eric, ho va muntar, doncs és bastant graciós. I aquest va ser una miqueta com la nostra aportació una miqueta al confinament, no? Bueno. Doncs està molt bé. Jo els dilluns de merda, clar, com que a més la temporada passada vaig anar molt al Maldà la temporada, crec que les vaig veure gairebé totes les obres que veu fer la temporada passada al Maldà, i clar, em feia molta gràcia perquè, ostres, us havia vist a tots a l'escenari, al Maldà, si el coneixeu, és una saleta molt petiteta, si hi ha algú que ens està veient que no sap què és, que és una saleta superacollidora, que entren, no sé què, entren 40 cadires, 20, 30, entren molt poca gent per sessió. I una miqueta més, no? Unes 40-50 persones, però no són moltes més, i són obres que en general són molt íntimes en el sentit de que els tens a sobre, els actors. No hi ha ni escenari, simplement és una habitació amb cadires, i és una experiència supermaca anar al Maldà perquè és com un teatre com molt proper, no?, a l'espectador, i me'ls vaig estar veient i està molt bé la iniciativa aquesta dels crowdfundings, perquè realment estem en una situació que ara us anava a preguntar, que hem de fer molt de suport a la cultura, sobretot als teatres i als cinemes que estan començant a obrir, que no sé com teniu vosaltres les situacions en quant a capacitat i tal. Entenc que haureu d'obrir amb menys capacitat, amb moltes mesures de seguretat, no?, ara quan pugueu tornar als escenaris. Doncs ara a priori, així a nivell de normativa, em penso que estem en un terç d'aforament, que els teatres tenen l'obligació d'obrir per un terç. Potser ara que estem en fase 3, ja estem en fase 3, no? No, estem en nova normalitat, ja. Ah, ja. Ja està. La fase 3 van ser 24 hores, fa una setmana. Doncs aleshores, tot i així, crec que fa poc vaig comprar entrades pel Grec, i el Grec mateix han fet això d'una butaca de cada 3. Sí. Per tant, el que faran és, encara que tu vagis amb la teva germana, el teu germà, el teu pare, la teva mare, la cosina, qui vulguis, que sigui convivent teu, és igual, et separaran 2 cadires respecte d'aquesta persona. Ah, mira, això és un dubte que jo tenia amb el Grec, perquè jo també vaig poder comprar entrades per un concert,
i dic, no sé si em deixaran sentar amb la persona amb la que vaig o no. Doncs mira, ja tenim la solució. Jo m'imagino que no, perquè el que de fet, crec que fins i tot vaig veure imatges de que el que han fet és treure directament les butaques que hi haurien entremig. Ah, vale. Crec. Ara potser m'ho estic inventant i estic fent fake news. Entenc que on sigui possible es farà això. Evidentment, en llocs com el Victòria no trauràs cadires, és una mica complicat, però... Evidentment. Exacte, vale. Sí, la idea així a priori és evitar, sobretot, que ja que ha d'haver-hi gent a les sales de teatre, perquè os necesitamos, ja que ha d'haver-hi aquesta gent, també assegurar-se que aquesta gent pugui estar en un ambient de seguretat. No sé si s'ha de portar mascareta durant la funció. Aquí... I si s'ha de portar, ens la posem. No sé si els espectadors l'heu de portar o no. Els actors suposo que evidentment no. Per favor. No s'entendria res, seria com... I això, i a nivell de rodatges, per exemple, sé que els rodatges també tenen moltes mesures de seguretat, que ara fa poc un company que està rodant una sèrie per Antena 3 em comentava doncs, per exemple, cadascú té el seu maquillatge, o sigui, les maquilladores porten un maquillatge individualitzat per cada actor i actriu. Hola! Sí, han de posar-se la mascareta tot l'equip, excepte els actors quan estan rodant. Hi ha un número determinat d'extras, per tant, ara passarà una cosa molt curiosa, que durant un temps veurem que hi ha molts projectes que a nivell d'extras no hi haurà grans festes de discoteques ni grans coses. La grande bellesa ha desaparegut durant un temps. Ara les coses seran totes... més minimalistes, no? Més minimalistes, exacte. Serà tot molt més... Sí, serà un altre tipus de projecte, però està bé. Mira, són maneres d'adaptar-se a les situacions en comptes de parar directament la indústria. Però crec que les mesures de seguretat en teatres és això. No sé si elles tenen més informació. No, jo la veritat és que m'has aclarit moltes coses que jo no tenia clares. Sí, a mi també. Perquè, Carla o Cristina, teniu, per exemple, una data de tornada vosaltres o encara no? Això ha sonat molt malament, Cristina? No, és que clar, és que no se sap res, perquè no et poden assegurar res, perquè tampoc ho saben, perquè hay rumores de que puede pasar cualquier cosa en cualquier momento, llavors nosaltres la idea és al setembre tornar a la temporada com tothom, però també depèn de les condicions del teatre, perquè depèn quin teatre, un terç és que no surt a compte, llavors estem així, és que no ho sabem. Llavors jo sé que en principi el Gaudí torna a obrir, per tant Aladín en principi sí que anem a finals de novembre, crec que és o alguna cosa així, però és que tampoc ens asseguren res, per tant nosaltres començarem a assajar i a veure què passa, perquè ni idea, és que ni idea. Sí. Jo per part meva estic una miqueta a l'expectativa perquè aquesta gira de la plaça del Diamant que hem deixat a mitges, en principi la reprenem a l'octubre, quan aquest possible brot apareixerà i jo estic una mica desesperada de dir no m'estic fent il·lusions, però estaria molt bé perquè aleshores es podria engegar un altre cop aquesta gira. Al desembre hi ha previst un espectacle infantil que començarem a assajar en breus també i després aquest altre musical que començarem els assajos virtuals sí que és una miqueta incert el que passarà. Per tant, està tot una miqueta en l'aire, però t'he de dir que estic molt contenta perquè veig que hi ha moltes coses a nivell cultural que es van reactivant. Jo, per exemple, tenia ara, d'aquí 2 setmanes, a principis de juliol, estic amb el grup de Glaucs, els hi faig les veus, i formarem part del Cruïlla, que era una cosa que també... vull dir que també com s'ha redissenyat una mica. Hi ha espectacles que no hi formaven part i que el Cruïlla de cop els ha adoptat, diguéssim, i això, doncs, no sé, et dona com aquesta esperança que em falta de cara a l'octubre, ara mateix està com, bueno, sembla que a poc ens anem fent fortes una altra vegada, o sigui que... Bueno, és el que estava dient el Quim fa 5 minuts, que necessitem que la gent torni als teatres. Jo des d'aquí la crida que faig a qui sigui que ens estigui mirant és que, sisplau, el que puguem i el que
el que puguem aportar a la cultura, anant a veure-us en quan torneu a estrenar obres, perquè, a més, crec... No estaríeu aquí si no cregués que sou realment persones que ens oferiu coses de qualitat i que realment valoro molt tot el que feu a sobre els escenaris i us he vist més d'una vegada i ostres, i realment crec que val molt la pena donar suport, no només al teatre en general, sinó al teatre fet per joves que també, ostres, que hi poseu tot el cor i tota la vostra ànima i totes les vostres ganes en fer això i que ens porteu productes que estan molt bé en llocs meravellosos, perquè tenim sales de teatre, parlo a Barcelona perquè no he tingut l'oportunitat d'anar a gaires més llocs, però que tenim sales meravelloses i que jo crec que en quan es reactivi tothom hauria d'anar. Sí que és cert que jo crec que tothom tenim, la gent que som de cultura, tenim moltes ganes de tornar-hi. Per tant, no crec que hi hagi... Això serà una mica com les terrasses dels bars, no? Que ens faltaran llocs per anar, perquè l'altre dia, no sé si us vau enterar, però el Grec es va col·lapsar. Totalment. Jo vaig aconseguir entrades no sé ni com, perquè va ser una cosa tremenda. I jo crec que això és dolent pels que estaven fent cua virtual, però és una cosa molt bona perquè dona molta esperança de dir realment tenim ganes de tornar als concerts, de tornar als teatres, de tornar a veure aquest producte que ens oferiu. Jo crec que això és positiu en aquest sentit. Totalment. Totalment, i de fet espero que passi amb tots els teatres haguts i per haver. Fins i tot ara que reobren cinemes, jo crec que passarà, jo crec que la gent té ganes entenc que ara l'economia és la que és i tots ens hem vist afectades i afectats pels problemes econòmics que suposa aquest peron, però jo crec que la gent vol consumir cultura. Si més no, evidentment els que ens dediquem a això, clar que la volem consumir, però jo crec que la gent també té ganes d'anar a un cinema i veure una pel·lícula i tancar-se en un teatre i veure una obra de teatre. Sí. Jo fa uns dies, no sé, ara no recordo qui m'ho deia, però hi havia algú que em va fer un comentari en plan de però ostres, portes 3 mesos ficada a casa i ara et ficaràs a una sala de cine o en una sala de teatre, i jo pensant, no saps les ganes que tinc de ficar-me en una sala de cine o en una sala de teatre. És a dir, jo respiro això, jo em nodreixo d'això, per tant, jo necessito entrar en una sala de cine i de teatre i veure-us sobre l'escenari o veure l'última pel·lícula de qui sigui, m'enteneu? Llavors jo crec que la gent que ens agrada, inclús gent que no és tan... no és tan habitual en sales de teatre, tots tenim ganes d'aquest contacte i dels espectacles que ens pugueu donar. Per tant, jo confio en que quan comencem aquesta nova normalitat, sí que, encara que l'economia sigui la que sigui, puguem anar a on puguem, però sempre intentar posar el nostre granet de sorra, que jo crec que és lo important en aquest moment. 100%. És que crec que una de les coses bones de tancar-se en un teatre o una sala de cinema, si no ho veieu així, corregiu-me, però... O sigui, tu vas a un bar i et tanques en un bar i està estupendo, però no desapareixes d'aquell bar. El bar hi serà tota l'estona i potser et sents més absorbit per la conversa. Tu vas a una sala de teatre i tens la sensació d'estar-te tancant en un teatre, però en realitat el que estàs és obrint un univers enorme dintre d'un espai que sí que és veritat que és un teatre, però tu te n'oblides que és un teatre. Igual que quan anem al cinema ens n'oblidem que estem en un cinema i et veus com traslladat a aquell univers que està succeint davant teu. Sí. Jo no sé a vosaltres, però a mi la tele de casa, doncs sí, em fa viatjar, però no tant. No és tan impactant. De fet, com a mi m'absorbeix, ahir, per exemple, una cosa que no faig mai, vaig passar-me la tarda mirant una sèrie. I hi havia un moment que em sentia com deprimida, de dir, hòstia, és que com que m'absorbia, però d'una manera negativa, no em feia volar i allunyar-me. I això que dius tu, obrir nous horitzons i noves línies de pensament, que també, però era com una cosa més de... Sí, com d'estar tancada a casa, fa mal dia fora... Sí. A mi m'ha passat una cosa molt curiosa, que això ho he comentat amb bastanta gent, que el que m'ha passat és que no tenia ganes, durant tot aquest confinament, de veure coses noves. Perquè jo normalment soc una persona molt activa, que sempre s'està movent i que sempre intenta absorbir tot el que hi ha al voltant i sempre intenta anar al teatre i jo vaig a festivals de cinema i puc mirar 5 pel·lícules en un dia i que a cada pel·lícula em suposi un repte mental i no m'importi, però a l'estar tancada a casa
sense tenir cap input, diguem, de l'exterior i sense poder compartir aquesta cultura, que és el que faig habitualment, no? Jo vaig al teatre amb amigues o sola, o soc una persona que no tinc problemes en anar sola al teatre o al cinema, però normalment sempre ho comparteixes amb algú, o de, mira, he anat a veure aquesta obra, doncs hauries d'anar-hi perquè estan fins a tal dia o tal, o recupera aquesta pel·li d'aquí, i jo és una cosa que faig molt, i el no poder compartir-ho amb gairebé ningú, perquè tots estem en la mateixa situació, doncs clar, m'ha tirat a veure coses que ja havia vist i coses de l'adolescència, de dir, ai, mira, quina gràcia, això ho veia quan tenia 15 anys. I no he tingut ganes de veure coses com molt noves o molt sessudes, no? Perquè jo crec que aquest encapotament que tenim tots a casa, d'estar tot el dia a casa i de no fer res i de tal, tampoc m'ajuda a mi mentalment a dir, vaig a fer un repte mental ara i posar-me una pel·li de... No. He necessitat coses fàcils d'entrar, fàcils de... M'enteneu? I jo crec que això també es nota molt, perquè és això, jo ho he notat, però una barbaritat. Sí, totalment. A mi m'ha passat exactament el mateix que tu. O sigui, he sigut com incapaç, entre cometes, de veure res nou, perquè era com que no m'aportava res, sembla mentida, però és real, o sigui, no m'aportava res, entre cometes, i he fet el mateix que tu. He vist sèries que ja havia vist, que sabia que em transportarien a algun lloc, a la infància o on fos, i era el que realment m'ajudava a aïllar-me una mica, no? I no sé, jo vull pensar que realment això, que d'alguna manera nosaltres ens n'hem adonat, però la gent també, no? De que fa falta, de que realment, quan diem nosaltres que és necessari, no ho diem perquè sí, o sigui, realment fa falta, en el meu cas, que és més cap als nens. Hòstia, els nens no poden estar tot el dia jugant amb un mòbil, o sigui, els nens necessiten sortir, necessiten evadir-se, necessiten... Jo vull pensar, jo sempre soc molt positiva i realment ho crec que en el moment en què tot torni, encara que sigui a poc, però això ha d'anar tirant, perquè és que si no... Mal. Sí. Doncs bé, ja només em queda donar-vos les gràcies per estar aquí, per compartir les vostres experiències durant el confinament i per fer aquesta crida que jo crec que tots quatre fem, de que, sisplau, la gent torni als teatres quan recuperem aquesta nova normalitat. I moltes gràcies per ser aquí, ha sigut un plaer escoltar-vos i tenir-vos en el programa. El plaer, nostre. Sí, totalment. Doncs ens veiem molt aviat a sobre un escenari. Bueno, jo us veuré des de la platea, no? Però jo us veuré molt aviat a sobre d'un escenari, segur. Tant de bo. Esperem que sí. Segur que sí. Doncs adéu, moltes gràcies. Doncs moltes gràcies. Adéu. Moltes gràcies. I fins aquí el programa d'avui. M'agradaria molt donar les gràcies tant al Quim com a la Carla com a la Cristina per haver volgut participar en aquesta tertúlia, perquè crec que és molt important el missatge que ens han donat avui, que és aquest missatge d'esperança i d'intentar que tothom tornem al teatre i a les sales de cinema i a fer recolzament a la cultura tot el que puguem en la mesura del que ens sigui possible. I a totes aquelles persones que ens esteu mirant ara mateix a través de la pantalla, dir-vos que si us agrada aquest contingut una mica més diferent, una mica més variat, sisplau, sempre us ho dic, però és veritat, ens va molt bé que ens digueu si us agrada, si voleu que seguim per aquí, si voleu que ens dediquem a altres temes, a quins temes us agradaria que ens dediquéssim. Sisplau, deixeu-nos-ho en les xarxes socials, deixeu-nos un missatge on ens podeu seguir, us podeu subscriure. Tot és benvingut i us agraïm molt que seguiu una setmana més aquí veient les nostres tertúlies. I ara sí, ja que toca acomiadar-se per avui i ens veiem la setmana que ve. Adeu!